Això, el que és la Revetlla de Sant Joan és una diada germanor, és la festa de la benvinguda a l'estiu i és un moment doncs, de trobar-se amb amics i famílies al voltant del foc i al voltant del petards. Doncs és una festa d'origen pagà, com la majoria de festes catalanes, que un dels protagonistes més grans que hi ha sempre és el foc. Llavors, la coca com a tal és ben bé un postre clàssic que està fet amb una massa de brioix, i llavors a damunt hi ha crema i hi ha doncs, fruites confitades. Les fruites confitades que hi ha no hi són perquè sí, hi són per un bon motiu. La taronja, per exemple, és un tipus de fruita que és una fruita que és més d'hivern, llavors la manera d'aguantar les taronges de l'hivern a l'estiu doncs, era confitant-les. Llavors és la fruita que tenim de temporada, d'una temporada passada que podem agafar-la i utilitzar-la aquí. De la mateixa manera ens trobem la síndria o el meló, que no és res més que ben bé la pell de la síndria o el meló de temporades anteriors o les pròpies cireres. Ara que estem esperant o que comencem a veure les primeres, doncs agafem les de la temporada anterior, que estan confitades, i les podem agafar i les podem utilitzar aquí. Aquest any, com a novetat, hem fet un tipus de coca que és ben pensada una mica especialitzada una mica amb la casa, no? Una mica pensada en com és el cacau. He fet una coca que damunt hi ha trossos de llavor de cacau, trossos de gru de cacau, amb pell de taronja confitada, i llavors hi ha sucre de volado, que és un sucre així molt més cruixentet, i llavors és oberta a dintre i farcida amb praliné i trufa. Què dona això? Doncs dona un toc especial diferent a les clàssiques de tota la vida, que són la de la nata, la de trufa, la de crema cremada, la cabell d'àngel. Incorporant-hi doncs, aquest element del gru de cacau, amb la trufa i el praliné, doncs, hi trobem una cosa molt més especialitzada, més fineta, més moderneta, i que ens pot ajudar doncs, una mica, compaginat amb la resta, a tenir un gustos i uns sabors diferents. Clar, les tradicionals, el que és crema cremada, o que és cabell d'àngel, o que és crema, doncs són les clàssiques de tota la vida i són les que més funcionen. Vull dir, i a més és un dels postres aquest, que això és una cosa que és molt especial, perquè o sigui, aquesta festa és la festa més important de la Mediterrània que hi ha a l'estiu. Si avui miréssim, per exemple, des d'un Google, saps, des d'un satèl·lit, miréssim tota la part de la Mediterrània Nord, vull dir, estarà tota plena de llums, però no de la llum de contaminació lumínica, sinó llums de fogueres i d'espectacles fets amb el foc, perquè fa milers d'anys doncs, que és una festa tradicional de trobar-se al voltant per celebrar aquesta nova era, que és una nova era de fertilitat, de gaudi, de calor, de disfrutar una mica del que és l'aigua, del que és l'estiu, del que és la calor. Ara potser ja no ens en recordem, però històricament són tres revetlles, és la de Sant Joan, la de Sant Pere i la de Sant Jaume. La de Sant Pere havia arribat a ser tan o més important que la de Sant Joan. I coses del canvis i de com va evolucionant, ara Sant Joan és molt més fort que Sant Pere o que Sant Jaume i funciona molt més. Però vull dir, són les tres revetlles, passa que Sant Joan és l'única revetlla que sí que és allò, la revetlla, i és la diada nacional dels Països Catalans, que et trobes doncs, que arreu hi ha els foguerons, hi ha diferents tipus de revetlles diferents que van aportant, no?, una mica de mostres de cultura popular i sempre, sempre marcada amb una tradició que al mig doncs, és aquesta coca. Aquesta coca i aquest cava que tothom fa servir doncs, per gaudir i per brindar una mica aquesta nova etapa.